Hola a tots i benvinguts a una nova classe de biologia. Avui continuarem amb una nova unitat del bloc 4 de bioquímica de les molècules. Més concretament, treballarem el tema 15, que correspon als lípids. Molt bé, doncs dintre d'aquesta unitat veurem la definició i les propietats dels lípids, veurem què són els àcids grassos i contemplarem una mica la classificació d'aquests lípids i veurem que els podem classificar en saponificables i en no saponificables. Dintre dels saponificables trobarem dos grans grups, que són els simples i els complexes. Molt bé. Què són els lípids? Els lípids són els típics greixos, la grassa, aquesta cosa blanca, que a ningú li agrada, doncs això són els lípids. I aquests lípids estaran formats de carboni, hidrogen, oxigen, fòsfor, nitrogen o sofre, etc. Els lípids són un grup molt heterogeni i veurem que dintre dels lípids veurem estructures superdiferents. Són el grup més diferent d'entre els glúcids, proteïnes, etc. És el grup que dintre del propi grup veurem moltes diferències. L'única característica que engloba i que fa que totes aquestes molècules siguin lípids és que són insolubles en aigua. És aquesta tercera característica d'aquí. Tots els lípids són insolubles en aigua. I aquesta és una pregunta que ens poden fer a l'examen. Quina és la propietat principal d'aquest grup? La propietat principal és que són insolubles en aigua. A més, veurem que alguns d'ells tindran una petita part polar, que els permetrà fer micel·les, que alguns tindran caràcter àcid, però la més important és aquesta tercera característica d'aquí. Dintre de les funcions dels lípids també en trobarem moltes, però les més principals, les més importants són aquesta funció energètica i l'estructural. Funció energètica, nosaltres guardem els greixos perquè són la nostra reserva energètica més eficaç. Quan el nostre cos s'ha alimentat massa, té massa energia i no necessita tota aquesta energia, no la llença, la converteix en greix i la guarda per aquell dia que potser no tenim prou aliment, no hem menjat prou i necessitem energia. D'on la traiem? D'aquestes reserves de lípids. Primera funció, funció energètica. Segona funció, funció estructural. Ja ho hem estudiat. Les membranes cel·lulars estan fetes de fosfolípids. Els fosfolípids, òbviament, són lípids. Aquesta és una funció bàsica, per tant, la funció estructural. I a part, formarà també recobriments impermeables, com posa aquí, d'alguns òrgans o de l'organisme, recobriment d'axons neuronals, etc. Altres funcions, doncs la funció vitamínica o la funció hormonal o moltes altres. Bé, abans d'entrar en la classificació, presentar-vos els àcids grassos. Els àcids grassos són unes molècules molt importants dintre dels lípids. Es consideren part estructural molt important. Dels lípids veurem saponificables. Els àcids grassos són cadenes hidrocarbonades, d'acord? Així és com dibuixem de forma simplificada una cadena hidrocarbonada, que tenen, a més, un grup carboxil, aquest caràcter àcid, per això se'ls diu àcids grassos. Si l'àcid gras té alguna insaturació, algun doble enllaç, l'anomenarem àcid gras insaturat. Si en canvi, com aquest d'aquí dalt, no trobem cap insaturació, l'anomenarem àcid saturat. Els àcids grassos tenen moltes propietats, de les quals en destaquem dues. Una és que poden fer una reacció que es diu esterificació i l'altra que poden fer una reacció que es coneix amb el nom de saponificació. L'esterificació es donarà quan un àcid gras es combina amb un alcohol. Un alcohol és una molècula que conté aquest grup OH d'aquí. Doncs si aquest àcid gras es combina la seva part àcida amb un alcohol, ens dona un èster i una molècula d'aigua. Un èster que està format per aquest enllaç que es coneix amb el nom d'enllaç èster. D'acord? Esterificació. I d'altra banda tenim la saponificació. Un àcid gras es combina aquesta vegada amb una molècula que anomenem base, que té un grup hidroxil, que també té el grup OH. Doncs aquest grup OH i aquest grup àcid del nostre àcid gras es combinen per formar-nos el què? Doncs una molècula que tots coneixem amb el nom de sabó, que és el sabó de tota la vida, el sabó de netejar-nos, el sabó de rentar-nos les mans. Sabó i una molècula d'aigua, reacció de saponificació. Per extensió, tots aquells lípids que contenen àcids grassos els definirem com àcids grassos saponificables, lípids saponificables perquè tenen àcids grassos.
En canvi, aquells lípids que no tinguin àcids grassos els anomenarem no saponificables. Hem dit que dintre dels saponificables tindríem els simples i els complexos. Dintre dels simples, els acilglicèrids. Els acilglicèrids estaran formats per una molècula de glicerina i 1, 2 o 3 àcids grassos. És aquest dibuix d'aquí dalt. La glicerina està en color verd i en groc, taronja i vermell trobem 3 àcids grassos diferents. La glicerina i l'àcid gras estan units per un enllaç èster. Que té un àcid gras només? Monoacilglicèrid. Que té 2 àcids grassos? Diacilglicèrid. Que en té 3? Triacilglicèrid o, com tots coneixem, triglicèrid. L'altre grup de saponificables simples són els cèrids o les ceres, la cera d'abella, la cera que tenim nosaltres també, per exemple, a les orelles, etc. Aquesta cera no és més que àcids grassos combinats amb un alcohol de cadena llarga, també mitjançant un enllaç èster. Dintre dels complexes trobarem els fosfolípids i els esfingolípids. De què està format un fosfolípid? Doncs d'una glicerina, igual que abans, el triglicèrid, però en aquest cas serà una glicerina unida a 2 àcids grassos, aquí en verd, i a més a un fosfat i a un altre grup, que pot variar aquest grup. Molt bé, doncs aquesta part d'aquí dalt l'anomenarem cap i aquesta part d'aquí darrere l'anomenarem cua. Així és com dibuixàvem els fosfolípids de les membranes cel·lulars. És justament aquesta propietat que el cap és polar i que les cues, les cadenes d'àcids grassos, són apolars, que li dona la propietat de formar en medi aquós aquestes bicapes. I després teníem aquests esfingolípids formats per una esfingosina, la tenim aquí, un àcid gras, que és aquest d'aquí en groc, i un grup polar i un aminoalcohol llarg. Aquest grup polar pot ser un fosfat o pot ser un glúcid. Dintre dels no saponificables trobarem 3 tipus diferents. El primer seran els terpens. Els terpens, l'única cosa que vull que recordeu és que el trobem en molts llocs diferents i que, per exemple, donen l'olor característica a les llimones o l'olor característica de la menta o aquest color taronja de les pastanagues. El següent grup seran els esteroides, molt importants com a hormones, i també molt importants per què? Perquè dintre dels esterols trobem la molècula més important dintre dels no saponificables, que és aquesta d'aquí, que és el colesterol. El colesterol és el lípid no saponificable que heu de recordar. No saponificable perquè no té àcids grassos, com veieu a l'estructura, i perquè té una característica molt important, té una funció molt important dintre de l'estructural que es troba a les membranes plasmàtiques de les cèl·lules. Si heu de recordar una molècula de lípid no saponificable, el colesterol, aquesta d'aquí. I finalment, les prostaglandines, que tenen aquesta forma d'aquí i que tenen diverses funcions, que us podeu llegir al llibre, etc., però que no us entraran directament a l'examen. Finalment, recordem lípids, que és el més important que heu de recordar. La seva classificació, saponificables, no saponificables i dintre dels saponificables, simples i complexes. Aquests d'aquí, simples, acilglicèrids, mono, di o triacilglicèrid, ceres o cèrids, fosfolípids dintre dels saponificables complexes o esfingolípids. I dintre dels no saponificables, terpens, esteroides i cosanoides, però més concretament el que vull que recordeu és la molècula de colesterol. Fins aquí la classe de lípids, moltes gràcies i fins la propera.